Comencem a parlar sobre l'elitisme. L'elitisme està molt lligat a l'essencialisme. L'essencialisme és ben sabut que l'essencialisme consisteix en mirar coses humanes prescindint de les persones. En el cas de la llengua, l'essencialisme consisteix en començar a parlar sobre una llengua actuant com si els seus parlants no existiren. Pel que fa a l'elitisme, l'elitisme no és res més que fer propostes que poden assimilar una minoria d'una població i que la immensa majoria no assimila. En conseqüència, en el cas de la llengua, l'elitisme en què consisteix? En fer normes que la gent de cultura mitjana no assimila ni practica. La gent de cultura mitjana és com a mínim el 90%, i per tant és la immensa majoria de la població, pràcticament tota. I què passa? Que la gent que té mitjans i que té temps per assimilar aquestes normes es queda per dalt dels altres. I quedar-se per dalt què vol dir? Dominar-los. I en efecte, l'elitisme sempre va unit a la dominació d'un sector sobre un altre. Espera, para un momentet. Bé, això és una qüestió de costum, no? Estem dient que, clar, les coses s'han de fer tenint en compte que hi ha una audiència amb unes preferències, però també ha d'haver un equilibri, perquè, per exemple, a TV3 li passava al principi, quan emetia pel·lícules doblades al català, la gent s'estranyava molt, la gent s'enreia, s'enfotia, era una cosa estranya. Bé, porten quasi 40 anys ja, pegant-li a la matraca, no han parat i s'ha anat assumint. En el cas del doblatge al valencià de pel·lícules d'acció real, tenim el problema que no s'han emès de manera tan insistent, massiva. Diguem que Canal 9 ho va fer sobretot en aquests primers anys, després també estava el tema que és com a mínim des de Canal 9 deien que quan era doblada en valencià tenia menys audiència. Clar, sí, has d'assumir que has d'intentar trobar un equilibri, jo crec que és el més adequat en aquests casos. És superfàcil, jo temes lingüístics ho trobem molt fàcil. Ha de ser el valencià estàndard, que només conec un valencià estàndard per a en el llenguatge escrit, i és de veres que jo l'única consigna que done, perquè no tenim un llibre d'estil, en fi, han de ser les normes dels que treballem i escrivim en valencià. Com a mínim tenim el mitjà, jo tinc el superior, i vull dir, i hem d'intentar complir amb l'ortografia correcta que marca la llei d'ús del valencià, no podem fer una altra cosa. És de veres que si n'hi ha paraules que poden ser més pròximes dins de la normativa, i la meva voluntat, que és la mateixa que jo faria en una tele pública, una ràdio pública, és si n'hi ha una manera d'escriure una forma verbal que és més pròxima i és normativa, jo prefereixo utilitzar la normativa pròxima. Vull dir, no utilitzaria una paraula que siga clarament catalana o d'ús a Catalunya i que així tinguem la correcta normativa per a dir alguna cosa en valencià, però per una raó, perquè el lector que llegeix en valencià, jo crec que si la paraula és més pròxima és més comprensible, però no tinc... És una qüestió que jo crec que no admetis un debat molt ample, jo crec que és el... És molt habitual que fora de l'àrea metropolitana de València el valencià ix de manera molt natural, també en l'àmbit de l'empresa, entre el propietari d'un negoci o la propietària d'un negoci i la clientela. Diguem que entres, bon dia, i és allò que passa tots els dies. Per tant, pot ser... La pregunta seria i per què no? Si som un territori on tenim llengua pròpia i si som un territori on conviuen dues llengües, i per què no van estar presents les dues llengües en el món dels negocis. De fet, això passa en altres llocs del món en el que tenen més d'una llengua convisquent, i les societats democràtiques viuen en això i no passa res. I de fet, jo crec que especialment en el sector dels serveis personals, el fet de poder anar, per exemple, a la perruqueria i adreçar-te al teu perruquer o perruquera, mira, m'agradaria fer-me això, i com creus que me quedaria tal cosa o tal color, i poder fer-ho de manera natural sense haver de pensar tu, si eres valenciano parlant, en com li ho vaig a dir per a que m'entenga,
Això forma part de l'adaptació del servei a la clientela, de la customització. Per tant, pot convertir-se en una font d'avantatge competitiu sostenible per al xicotet negoci. El meu pare, el fundador de l'empresa, sempre ha sigut un perfil d'empresari prou atípic. Ha sigut una persona que ha estimat molt la seva terra i la seva llengua i no ha tingut mai por de representar-la allà on ha anat. Dic això perquè som una empresa que va trencar bastants barreres a l'hora de l'utilització del valencià. Diguem que mai hem tingut por de dir que som valencians i d'utilitzar la nostra llengua allà on hem anat. És de veres que té unes limitacions. Tenim unes limitacions al no utilitzar-la. Per tant, direm que som una empresa que prioritza l'ús de la nostra llengua tant en l'àmbit intern com en l'àmbit territorial on puguem utilitzar-la. Comunitat Valenciana, Catalunya, Illes Balears. Després compaginem l'ús del castellà en el territori nacional, evidentment en els clients que sols parlen el castellà i en els que seria impossible parlar el valencià. I realment la llengua que més utilitzem en aquesta empresa per el funcionament de l'empresa en si és l'inglès. Som una empresa que ve a exportar el 70% de la producció, per tant l'inglès és la llengua predominant en quant a l'ús dins l'empresa, tant en clients com en proveïdors, com en qualsevol persona que pugui estar. CaixaOntinyent és una entitat territorial, arreglar aquest territori, i aquest territori té uns costums. I jo he dit abans que una de les coses que fem és potenciar la investigació i divulgació de temes autòctons. Una característica essencial de la nostra terra és l'idioma, és el valencià. Doncs el primer idioma nostre té que ser el valencià. Totes les publicacions de la Caixa són en valencià, les comunicacions internes prioritàriament són en valencià, independentment de que com estem sotmesos a una supervisió i a uns controls per altres organismes que volen en castellà, molts documents tenen que estar també en castellà. Però tot l'idioma habitual en què s'expressa CaixaOntinyent a través de tota la red d'oficines que es comunica al client prioritàriament és en valencià. És el client el que pot dir no a mi que me dirigisca en castellà. No hi ha cap problema, perfectament. Inclús en alguns casos, com comentava, en l'aplicació informàtica que traurem sobre comptes infantils d'educació financera ja estem incorporant també l'anglès. Tenim un departament internacional, som prou actius finançant importacions, exportacions i per tant també en alguns casos hem d'utilitzar l'anglès, però sols ja restringit a ells. I aquesta població que ve així i ens parla en anglès, també tenim que atendre-la d'alguna forma, o bé en anglès i s'aclarim com podem, o bé en castellà, que és el que normalment saben parlar. El próximo artista viene de Cataluña. Nos trae muy buenos recuerdos a los que tenemos una cierta edad. Cantautor, poeta, aprendimos muchas palabras en catalán gracias a él y aprendimos también a respetar y a querer las señas de identidad de un pueblo. Buenas noches. Quiero contribuir a la lucha contra la muerte con una canción que compuse en 1967, que está escrita en la lengua catalana que se habla en el país valenciano y que allá denominamos valencià, que fue prohibida muchas veces durante la dictadura franquista y que su título es País Basc. Me acompaña Manel Camp. Tots els colors del verd sota un cel de plom que el sol vol trencar. Tots els colors del verd en aquell mes de maig portava el vent la força d'un poble que ha... El contrari de l'elitisme, què és? El contrari de l'elitisme jo trobo que és l'humanisme i la solidaritat.
que això també porta finalment a la democràcia. En el cas de les llengües, què és l'humanisme i què és la solidaritat? Per a desplegar aquest tema hem de parlar primer sobre què és el llenguatge, què és el conjunt de les llengües humanes i què és una llengua. I aquestes nocions són nocions centrals en la facultat de filologia, però paradoxalment ho ve així, i siga quina siga la llengua que estudia, siga quina siga la carrera que fa, acaba i no li han fet reflexions sobre aquestes dues qüestions crucials. Sobre el llenguatge tenim idees clares des de fa més de 2.000 anys, des de la Grècia clàssica, des de fa 2.500 anys. Podem acostar-nos al llenguatge parlant de la substància i els accidents d'Aristòtil. En el cas del llenguatge, això aplicat al llenguatge, què és la substància i què són els accidents? Si nosaltres mirem al nostre entorn, què percebem? Una porta, una paret, una finestra. I tot això què són? Els objectes, que estan vinculats als noms. Quan mirem qualsevol objecte, una porta, una finestra, què trobem? Trobem qualitats. I les qualitats estan unides als adjectius. Els adjectius expressen qualitats i quantitats dels noms. Si jo compare dos objectes, què pot passar? Que un estigui dins de l'altre, o que estigui fora. Si està fora, pot estar prop o lluny, pot estar davant o darrere, dalt o baix. I tot això què són? Les preposicions. I finalment, si jo considero una entitat a través del temps, només li poden passar dues coses, que perdure o que canvia. I això què són? Els verbs. I per tant ja podem deduir que hi ha darrere de la substància i els accidents, els noms i les altres unitats de la sintaxi. I això de la substància i els accidents, a què està vinculat? Això està vinculat a com les persones mirem i interpretem el món. I per a mirar i interpretar el món, les persones usem els nostres sentits, els quals en ells mateixos es veu que no aporten res. Diuen els psicòlegs que quan una criatura naix té vista. La vista funciona, però no percep res. Per què? Perquè és necessari que la raó interprete la informació que aporten els sentits. Aleshores, això passa igual en les llengües. En les llengües, què són les llengües? Què és el llenguatge? El llenguatge, en definitiva, no és res més que el resultat d'aplicar la raó a l'activitat dels sentits. I com a conseqüència, com que l'humanisme europeu sempre ha cregut que els sentits i la raó funciona igual en totes les persones, això porta l'universalisme. La teoria lingüística ha de ser universal i ha de ser aplicable a totes les llengües. Bé, jo crec que el valencià és més fàcil introduir-lo, aunque hem vist que no funciona perfecte, als mitjans audiovisuals, perquè és més natural, crec. Jo crec que a la comunitat valenciana no estem acostumats a llegir en valencià. Això va canviant poquet a poquet, però jo crec que crec que anem molt lentament. Però des de la meva pròpia visió de les coses i l'equip que tenim al periòdico d'aquí i el que representem a les comarques, és de veres que hi ha una clara vocació d'equilibrar el desequilibri, valga la redundància que n'hi ha, a favor del castellà. Des del primer moment hem introduït molta informació, moltes pàgines en valencià, a excepció d'Utiel Requena i a excepció de la comarca de Sogorb o de l'Alto Palancia, perquè és castellanoparlant i no té sentit, o com a mínim jo no considero que tinga que fer aquesta batalla. Hi ha que entrar els mitjans públics a lluitar per introduir el valencià, si volem, en aquestes comarques. Però a la resta i tenim pendent millorar un poquet a la ciutat de València, on sí que fem coses en valencià, però al Camp de Morvedre, l'Horta Nord, l'Horta Sud i Camp de Túria, el percentatge de pàgines en valencià és molt alt. Ho fem bàsicament perquè creguem que hem de fer-ho, i també és de veres que no considere que perjudique a efecte de la publicitat. A mi ningú m'ha traslladat no te vaig a ficar publicitat perquè està en valencià o tens una part en valencià. És possible que alguna empresa o algun sector concret d'alguna localitat on és bilingüe, no sé, per dir-te el Port de Sagunt, si n'hi ha alguna empresa o algun comerç o alguna persona que considere que no s'anuncia perquè tenim una part en valencià. Si ho fan, a mi no m'ho han traslladat ni al departament comercial tampoc. Lo qual
Una altra cosa que tot el diari fora en valencià, no sé si ahir tindria una conseqüència, però no tot és en valencià, estem parlant de que igual estem fent un 30, a voltes un 40% en valencià, que en qualsevol cas és un índex molt superior a qualsevol diari, de pagament, gratuït, a excepció de comarques molt valencianoparlants, que segur que n'hi ha algun model tot en valencià, ojo. I segur que en la Vall d'Albaida n'hi ha algú, i en la Costera, i en comarques o en l'Alcoià. És possible i si ho fan, perfecte. Nosaltres apostem per un model de moment que és un 30-40%, creguem que no es perjudica i també vaig a ser sincer. La Generalitat Valenciana dona ajudes al valencià per la promoció del valencià i jo crec que enguany no va donar-la perquè la crisi ha arribat i ho farà l'any que ve, crec, però nosaltres, ja que sí que tenim aquesta aposta clara pel valencià, hem reforçat per tal de tindre major part de la subvenció. De fet, som el tercer grup en paper, després de Levante i després de Superdeporte, si no equivoquem, de l'any 2018, amb major ajuda per l'ús del valencià en premsa escrita. Efectivament, tu fas sentir, lo important és fer sentir al client com a casa, que no s'ha de preocupar per res perquè ja et preocupes tu de tot. I una de les característiques que fa que la teua clientela se senta com a casa és que la clientela tinga capacitat real de decidir com vol que se li adrecen. De fet, n'hi ha una... Jo a vegades conté una anècdota i la primera feina que jo vaig tindre, a mi em contractaren perquè sabia parlar valencià. I era en banca. Vaig participar en un procés de selecció d'una antiga entitat financera valenciana i buscaven persones que pogueren atendre clientela en castellà, en anglès i en valencià, segons la necessitat de la clientela. I la norma era deixar parlar al client i el client te fixava la llengua en el que volia ser atès. Era el client o la clienta qui tenia la capacitat de decidir, perquè òbviament paga per uns serveis en quina llengua vol que se la tenga. I tant de dret té un client que parla castellà com valencià, o en aquell moment ja començava a veure's la necessitat d'atendre la clientela en anglès. De servei, no? L'experiència de servei de la banca. Claro, és una qüestió de proximitat. Si parlem el mateix idioma i el mateix llenguatge i pràcticament les mateixes expressions, entenem, es vegem com molt pròxims. I és el que destaca això. Tenim oficines en l'àrea geogràfica d'Alcoi, Gandia, Xàtiva, Ontinyent, en aquestes comarques d'ací, i tots parlen un valencià que ja saps que també hi ha matisos. En valencià, segons la zona, no? El Castelló, la zona de València, el Menaní, Mentorní, o la sueca, o la de Seca. Però així en aquestes comarques parlem un valencià molt semblant entre tots. I per tant, això és l'idioma el que habitualment s'expressen. Però ja dic, algunes coses tenen que estar necessàriament en castellà perquè són documents que tenen que anar a organismes, i altres vegades, si és el propi client el que ho elegeix, per supost. Nosaltres tenim les webs, la banca electrònica, tot en la possibilitat de castellà i valencià. I si vas a un caixer automàtic, tens l'opció allí de dir a mi parla'm en valencià o a mi parla'm en castellà. I un dels primers anuncis de Punt Mèdia que té un dels grans problemes de Punt Mèdia en els inicis ha sigut l'accés a ingressos publicitaris. Però a mi, diguem que no m'importa tant el problema presupuestario como el fet de que no... Ejemplo, que hoy por hoy más del 90% de los centros de las escuelas públicas en Castellón tengan un sistema de inmersión puro y duro únicamente en valenciano. ¿Y qué quiere que le diga, señoría? Nadie niega que el valenciano es un bien cultural y que debe protegerse y que debe aprenderse de forma proporcionada en la escuela. Pero si lo convertimos en idioma único, estamos frenando el desarrollo personal, profesional y colectivo de la comunidad valenciana. No es cierto eso de que el saber no ocupa lugar. No se puede saber de todo. Además, el tiempo es un bien escaso. Allá donde triunfa la política de inmersión lingüística, estamos, señorías, volviendo a la aldea.
Ahora, en pleno siglo XXI, hay que ser más universales. El español, porque así es como se conoce fuera de España a los que se empeñan en llamarlo en nuestro país castellano, sigue siendo una apuesta de futuro. No digamos el inglés, que es el esperanto de nuestro tiempo. Abandonar lenguas universales para únicamente recuperar una minoritaria puede ser muy emotivo, no lo dudo. Pero ¿qué quiere que le diga? Es poco útil para encontrar empleo. De llengües oficials i de renda per càpita crec que va bastant millor que Espanya i de competitivitat crec que també. Aleshores, crec que el número de llengües, junt de llastar la competitivitat, crec que l'afavoreix. És més, habitualment, quan més versàtil és una persona, i això inclou el número de llengües en què és capaç de treballar, aquesta persona millor preparada està per a competir en el mercat laboral i per a desenvolupar diferents tipus de tasques, més en un món globalitzat. El món globalitzat el que t'està duent és a que els negocis hagin de pensar en el context local, però tinguin la necessitat de ser capaços d'adaptar-se al context local. I eres més competitiu quan millor operes a nivell global, però a la vegada millor eres capaç d'adaptar-te a les diferents característiques dels entorns locals. I entorns locals, inclús en àrees geogràfiques que comparteixen llengua, no n'hi ha dos entorns locals iguals. Per exemple, una errada que se sol cometre és pensar que Latinoamèrica, com la major part dels països són de parla castellana, veureu com a un conglomerat uniforme. I és totalment al revés, vull dir, Latinoamèrica és molt diversa, la península ibèrica mateixa és molt diversa. Si mirem també l'entorn europeu, el nostre entorn europeu, culturalment parlant, és molt divers. Per tant, aquelles empreses més competitives són aquelles empreses que són capaços de tindre mentalitat global i a la vegada ser conscients de que s'han d'adaptar als entorns locals de tots els llocs on estan competint. Dins d'un diari que no és molt gran, que siga còmode, és a dir, si ens arriben textos en valencià i en castellà, es publiquem moltes voltes en valencià, en la qual se suposa que la font que envia és fiable, però escrivim de coses normals, de festes i de coses de proximitat. Vull dir, no escrivim en valencià per a fer un article literari, que jo crec que és, des del meu punt de vista, és l'error dels grans diaris que volen fer coses en valencià. Per dir-te, el Levante, que possiblement és el millor diari dels que se fan actualment, si és un article de polítiques, a excepció de que la política siga molt nacionalista, i inclús en aquests casos tampoc me pareix que ho facin, només fan coses en valencià de l'article del professor de literatura, en el qual jo crec que estan limitant l'espectre, no estan popularitzant la llengua per a que una persona pugui llegir una entrevista a Joan Ribó en valencià o que pugui llegir una entrevista o un reportatge sobre l'Horta en valencià, un reportatge sobre qualsevol tema en valencià. Això s'ha limitat molt a la part de la web on el tema de l'ús del valencià és un desastre, perquè són traductors i, en fi, és un altre debat. Però en paper, els diaris grans no estan fent aquest esforç que sí que fem nosaltres, on fem, ja t'he dit, en temes generals i on fem també, si la persona és molt reivindicativa de la llengua, jo directament faig entrevistes en valencià. Normalment són determinats partits polítics que els agrada aquesta qüestió, se senten còmodes i jo me pareix correcte fer-la en valencià. Que arribarà més o menys gent, jo crec que això ja és una qüestió secundària. Hem d'aspirar a que el valencià siga una llengua igualment llegida amb la mateixa naturalitat que el castellà, però bueno, això és una utopia encara. Vale, continuem gravant. I, a veure, creus que el fet de treballar amb tres llengües afavoreix el volum de negoci? Evidentment, la llengua és una manera de ser més proper al teu client final. És algo de lògica que si un client que estima el valencià i veu un producte que el packaging va en valencià, es sentirà més proper, per tant, pots aconseguir una major fidelització o una major captació de clients en l'ús de la llengua. Per tant, jo crec que sí, que la llengua
és un factor important en una empresa perquè pot ajudar a generar venda captant clients. És un element de proximitat, al final sempre hi ha una gran part de venda per impuls, en tendes i tal, la gent veu un producte, li agrada i per el motiu que hi decidís el compra, i la llengua sí que considerem que pot arribar a ser un dels factors que influïsca en la toma de decisions per part del client a l'hora de decidir de comprar un producte nostre. El fet de que jo vaig conèixer Cotó Blau per una compra per Amazon i me vaig decidir per un nom. Que bé. El nom, creus que ajuda al fet de que el nom de l'empresa estigui en valencià, ajuda al fet de que algunes persones sàpien que es poden adreçar, que poden parlar en aquesta empresa, perquè al final l'empresa i la és una conversa. El fet que el nom estigui en valencià, tu creus que ajuda a facilitar que les persones ja sàpiguen que ahí n'hi ha pots parlar, diguem-ne... Sí, en certa manera jo crec que sí que ha favorit. Jo crec que, com he dit abans, el meu pare ha sigut una persona que té una grandíssima estima per la seva terra, la seva llengua i els seus orígens, i crec que és algo que ha reflexat fins i tot en el nom de l'empresa. Entonces jo crec que sí, evidentment ha tingut un efecte positiu el tindre un nom que diguem que transmetís un poc els valors que tenim d'estima cap a la nostra llengua i cap a la nostra terra. Mon pare sempre és una persona que em diu que qui oblida el seu origen perd la seva identitat. Per tant, crec que és superimportant que una empresa tingui una identitat. I al final l'ús del valencià és una forma d'identificar-se com a que som grans, estimem que la nostra terra i no tinguem por de dir-ho allà on anem. Una doble rotulació en dues llengües romàniques que venen del llatí, i això està passant perquè realment quan ho deixa al carrer la major part de gent que és capaç de dur a terme una comunicació efectiva en les dues llengües és valencianoparlant. Si mirem la proporció de gent castellanoparlant que és capaç de fer una comunicació efectiva en les dues llengües, aquesta proporció baixa dramàticament. I això probablement estiga contribuint el tema de les exempcions de l'assignatura en valencià en comarques castellanoparlant valencianes. Vull dir, això potser ha sigut una errada de base que ha contribuït a mantenir aquest desconeixement, que és un desconeixement que no ens podem permetre com a poble, perquè poble valencià som tots, tant els que tenim com a llengua pròpia el castellà com els que tenim com a llengua pròpia el valencià. I el que no és de rebut és estar d'acord en aquest desconeixement mutu. Que, per exemple, els valencianoparlants, els que hem après valencià en casa, sí que coneguem tot el que és la cultura castellana per l'escolarització, per programes de tele, etc., o per lectures, però al revés no passa. Al revés no n'hi ha aquesta permeabilitat. I, baix el meu punt de vista, jo sempre he pensat que a mi el conèixer el castellà m'enriqueix, m'aporta. I n'hi ha coses que no hauria pogut conèixer sense ser capaç de llegir operativament la llengua castellana. Per exemple, m'hauria perdut a Machado, al nostre Miguel Hernández, a un personatge que m'agrada molt, a Valle Inclán, perquè, vull dir, les seves obres, te faran un retrat brutal de determinada època. Al revés no passa. Vull dir, que una persona té igual quin siga el seu origen, tinga accés al domini operatiu del valencià significa que té accés a poder consumir cultura en valencià, des de literatura, música, etc. I això passa perquè tota la societat valenciana... Hola, ¿puedes parar? Sí. Seguir expatriando. Y creo que esta es la clave de su moción. Ustedes quieren dividir a la gente valenciana, porque saben perfectamente que la lengua puede ser un puente que una o una barrera que separe. ¿Y saben qué? Que lo que une o separa a la gente no es tanto la lengua que hable como las palabras que diga. Y nosotros decimos servicios públicos y serveis públics, y decimos democracia y decimos democracia, y no se nos cae nada de vergüenza. Pero es que ustedes dicen barracones, dicen barracons,
y, como decía Ignacio Blanco, a veces parecen muy botiflers. Y creo que esa es la clave, es donde están ustedes buscando dividir a los valencianos y las valencianas por la lengua en la que piensan, y nosotros queremos unirnos por los recortes que sufrimos. Miren, yo me siento muy orgulloso de ser de la Vega Baja y de Orihuela. Se ha dicho en este pleno alguna vez la frase de la patria chica. En nuestra comarca, durante mucho tiempo, el valenciano o el viejo catalán fue lengua vehicular. Hay un trabajo de Jesús Millán, que es oriolano, en la que recoge la frase de Ramón Muntaner, cuando en el siglo XIV decía que aquí se parlaba lo vell catalanés del món. Por azares históricos, esa lengua aquí se perdió y ahora somos castellanoparlantes. Y va a seguir siendo así, y a mí me encanta. Somos un crisol de cultura. Tenemos un español manchado de manocho. En nuestra huerta la gente no se resbala, la gente se fara, que eso viene del catalán. En nuestra huerta los tejados son terraos, del terrat catalán. Y la gente no come judías, come bajocas, como los bachoques, porque son una herencia histórica y es parte de nuestro patrimonio cultural. Y creo que eso lo tenemos que defender y poner en valor y no matarlo como quieren hacer ustedes. Porque ¿saben qué? Que yo soy castellano parlante, pero no se me olvida que tengo que ser solidario con los valencianos parlantes y que soy tan valenciano como alguien que habla valenciano en Vinaroz o en Alcoy. Yo, dicho esto, ahora podría hacer un experimento. O sea, yo no sé si és el primer cop que un regidor a Orihuela parla en valencià en un ple. I no hauria passar res. No es cauen les parets, no arriba a la fi del món i no passa res. I jo parlant així, saps què puc fer? Jo puc treballar en un mercat de 10 milions de parlants. Puc treballar a Catalunya, puc treballar a les Illes, puc treballar al Pirineu, però el més important, jo puc gaudir d'Ovidi Montllor, puc emocionar-me en Raimon i puc llegir a Joan Fuster, que també són meus. I això és el que jo no li vull furtar als meus fills aquí, a la Comunitat Valenciana. Què? Perdó? No es preocupi, ara vaig a dir el mateix en castellà i no passa res, i no passa res. I sap què? Que amb aquesta llengua puc parlar amb la gent de Barbarroja, que és gent d'Oriola també. Les llengües tenen un fonament que és comú i tenen particularitats que són diferents. Les llengües coincideixen en els aspectes fonamentals i divergeixen en els secundaris. Jo quan faig en la facultat de Filologia, igual que sigui classes de sintaxi, que fonètica, que semàntica, mostra aquestes nocions bàsiques universals. I on varien les llengües més? En els aspectes lèxics secundaris i en la morfologia o flexió. Hi ha llengües que en tenen molta, llengües que en tenen poca i llengües que no en tenen. El xinès no en té. I aleshores jo, per explicar aquesta variació en les llengües, el que faig és fer reflexions sobre com han aparegut les llengües, com s'han desplegat. I en aquest desplegament mostra per què primer naix la flexió i per què després, poquet a poquet, va reduint-se. El llatí tenia molta més flexió que les llengües romàniques. I l'anglès, que està per davant en aquesta evolució per raons que, si s'obre ja comentarem, en té més poca. I el xinès no en té. Hi ha llengües pel sud d'Àsia que ja han arribat al final de l'evolució i en conseqüència no tenen flexió. Bé, la qüestió és que tot això està unit a una concepció universal de les llengües. I una llengua concreta què és? Una llengua concreta és com una comunitat humana interpreta el món en què viu, i això és la concepció que tenia el romanticisme alemany. Jo vaig estar un temps ajudant com a tècnic lingüístic per al doblatge per a punt, quan encara no existia i al principi de la seva existència, revisant guions, revisant doblatges, ajudant als actors, etc. I una de les coses que més em va cridar l'atenció, i ho comenté com a anècdota, i que crec que fa que s'entenga el problema, una de les proves als estudis de doblatge, per adjudicar-los el doblatge d'una pel·lícula o d'una sèrie, li feien arribar una prova, entre cometes, que el traductor d'aquest estudi o el tècnic lingüístic d'aquest estudi havia de supervisar o havia de fer una traducció, una adaptació del guió, per a que a punt diguera sí senyor, aquest estudi pot fer-ho, encara que no hi havia realment cap relació entre el text que t'enviaven de prova i després el producte que havies de doblar, absolutament cap relació. Però bé, suposo que alguna cosa s'havia de fer per a dir que allò s'adjudicava així per alguna cosa. I una de les coses que vam haver de traduir i això va ser una part del guió d'esta pel·lícula espanyola que es diu Celda no sé quants, que es passa en una presó, clar, en un registre, en unes maneres de parlar de tot, accents i no anar de paraulotes, que és un no parar, molt més exagerat que Merlí o una cosa d'estes, no? I em va fer molta gràcia perquè, clar, jo vaig intentar
usar la llengua com a una eina flexible i que permet ser creatiu, i la traducció que jo vaig fer d'aquell fragment, d'aquella seqüència, va incorporar paraulotes, va incorporar qüestions de fonètica, com passava en l'original, etc. I eixa ens la van tombar. Van dir que això no era normatiu, no era valencià normatiu. Aleshores es veu que el personatge eixe, que no me'n recordo del nom, en aquesta manera de parlar en castellà es veu que l'havien de traduir com si fora un acadèmic de la llengua. Sí, és una d'aquestes coses que et demostren que, home, els encarregats de la llengua en la ficció o de com ha de ser la llengua en la ficció no només s'han de preocupar que siga tot d'acord amb la normativa, sinó que hi ha més coses, hi ha més necessitats. Per molt que passi això, pensa que en este món potser n'hi ha idiomes que estan més àmpliament utilitzats que la teua. I si jugues a això, potser no és que és guanyant. Que vale que la meva llengua és xicoteta. Vull dir, no és tan xicoteta. Realment en l'entorn europeu no és tan xicoteta, però clar, si la compares en el castellà, òbviament el castellà té més nombre de parlants en tot el món. No en Europa, sinó en tot el món. En Europa la veritat és que una vegada passes els Pirineus has de parlar en anglès si vols tenir una conversa operativa. Una volta que hem parlat sobre les llengües i el llenguatge, ara podem passar a la normativa lingüística. Què és això de la normativa lingüística? Com que tenim un temps limitat, no parlarem perquè les llengües no tendeixen a la unificació, sinó que tendeixen a la variació. Es veu que la situació normal és la que hi ha en l'Amazònia, la que hi ha en Austràlia, que és una variació infinita. I quan apareix l'estructuració social és quan apareixen les llengües tal com les concebem ara i s'escampen. Bé, però la qüestió és que el factor important és el següent. Les normatives lingüístiques com haurien de funcionar? I haurien de funcionar de la forma següent. Sempre que s'elabora una norma, en primer lloc hauria de ser perquè en una comunitat lingüística hi ha variacions. Si no hi ha variacions, per a què volem normes? Per a dominar. Però el primer que és que hi hagi variació. Si hi ha variació, l'operació que hem de fer és buscar quina forma és més adequada per a tots i quan la trobem, què hem de fer? Fonamentar-la, explicar. Tenim un problema amb això des del meu punt de vista i és que encara no hem perdut la por a gastar el valencià de manera versàtil com a una eina que és per a representar diferents realitats, per a representar ficció. No hem perdut la por. I bé, és interessant comentar que ara que s'està reemetent Merlí de TV3 en Apunt, que és una sèrie d'uns quants anys, i que hem vist tot el món via web, en TV3, Netflix i de tot, però bé, ara la fan en Apunt, suposo que és barat, ara passats uns anys. És interessant comentar quin és el model lingüístic de Merlí, per exemple. I ahí veus que els catalans han perdut la por absolutament des de fa molts anys i no passa res. I no és només Merlí, és Cites o és qualsevol altra sèrie, però clar, en esta té la particularitat que és gent jove, com has de representar en un pati d'institut, que parlen tot fent... És evident que hem de representar les realitats de manera natural, no? I que la llengua ha de servir també per a aquestes coses, si no tenim una llengua ortopèdica, no? Doraemon. Els somnis desitjats poden fer-se realitat, si tens un amic com jo. Viatjaràs amb Doraemon per les portes màgiques i et durà un país ple de llums i colors. Però no solament ha d'estar fonamentada lingüísticament, com que la llengua sempre està unida a la societat, també ha d'estar fonamentada socialment. No podem fer normes prescindint de la societat a què volem aplicar-la. També l'hem de mirar històricament. Per què? Perquè tu, per a comprendre el present, has d'estudiar el passat. I, en conseqüència, has de mirar l'evolució de la llengua. I, finalment, en el cas que la llengua la compartisquen diversos pobles, també l'has de mirar geogràficament.
Quan fas totes aquestes operacions és quan una norma està ben fonamentada. És possible que els lingüistes a punt o les productores o del que siga s'han de preocupar d'algunes coses, sí, perquè, per exemple, hi ha coses que les fan pràcticament tots els parlants, com és fer les vocals obertes, però tenim la meitat dels actors o així que no les fan. Sent optimistes, la xifra. I això pareix que no té tanta importància, però després no es pot amollar un col·loquialisme com passa en Merlí en una sèrie valenciana, pareix que siga un anatema. Aleshores, igual cal revisar una miqueta les prioritats. Una norma ben feta ha de tindre dues condicions més. La primera condició és que ha de ser aplicable a la vida diària. Les normes no són per a fer patir a la gent, les normes són per a millorar la vida de les persones. I, en conseqüència, tota norma ha de ser aplicable a la vida quotidiana. I què ha d'afavorir? Home, ha d'afavorir l'anàlisi i la interpretació del món. I quan tu veus normes d'aquesta classe, assimila volant, perquè li fa a ell un bé personal. És evident que sí, que hem d'intentar no gastar castellanisme si no és estrictament necessari. Ja sabem que hi ha paraules que, com a mínim durant un temps, pareixen intraduïbles, també passa al revés, del valencià al castellà, etc. L'acadèmia, per cert, ha fet... sempre intenta estar al tant de tot això i va incorporar en el diccionari normatiu la paraula posturets, que és una cosa tant de les xarxes socials, i molta gent que escriu o fa el seu vídeo en valencià després diu postureo, no? Així, entre cometes. O sigui que jo crec que sobretot ens hem de centrar en l'objectiu comunicatiu, intentar ser naturals. Per tant, els lingüistes, quan fem una norma o quan col·laborem en la confecció d'una norma, què hem de fer primer que res? Aplicar-nos a nosaltres mateixos la norma. Per què? Per un principi ètic. Jo no puc demanar res als altres que no m'hagi demanat prèviament a mi. Aquesta condició és necessària, però no suficient. Si m'aplica una norma i jo la puc assimilar i practicar, jo soc lingüista. Jo cada dia estic en contacte amb la llengua, però la gent del carrer no. Per tant, aquesta condició és necessària, però jo he de pensar en les persones per si hi ha alguna norma que és aplicable a mi, però que no fos aplicable a la societat. ¿No cree el Consell que sería conveniente que TV3 pueda verse en la Comunidad Valenciana, dado que catalán y valenciano son la misma lengua? O sea, ¿piensa el Consell que el catalán y valenciano son la misma lengua siguiendo el criterio de la mayoría de los filólogos? Bueno, de todos los filólogos. Vamos a ver, desde luego no entendemos que catalán y valenciano sean la misma lengua. No vamos a entrar ahora en una disquisición filológica respecto a ello porque creo que no es el momento, pero no entendemos que es la misma lengua. Entendemos que nuestro Estatuto de Autonomía reconoce que nuestra lengua es el valenciano. Consellera, vostè parla valencià? Jo entenc el valencià, lo parlo un poquet, però la llengua d'expressió habitual és el castellà. Mi llengua d'expressió habitual és el castellà. En alguns casos beneficia, en alguns casos perjudica. És com tot, però per lo general jo crec que sí, evidentment ajuda a obrir mercat, perquè és un factor de proximitat cap al client. Si tu el trobes en un client català que estima també el català, que té la mentalitat de que el valencià i el català som cosins germans, de que anem tots de la mà, de que tots compartim, diguem, una base cultural, sí, per supost que és un element de proximitat cap al client i és un element que afavorirà el que es genera una venda. En el cas contrari, si el trobes en un client que per el que siga no sent còmode en esta ideologia o en esta mentalitat del valencià, català, etc., que potser té una mentalitat més d'exclusivitat de l'idioma nacional, pot ser que el perjudique. Però és com tot, al final, és com tot. En la venda hi ha elements que el perjudicaran i elements que t'afavoriran. Quina és el teu perfil lingüístic? Vull dir que no tinc ni punyetera idea. Tu parles anglès? El meu perfil lingüístic, sí. Jo parlo 4 llengües. Jo parlo el valencià, parlo castellà, parlo anglès i parlo també italià de forma bàsica, però el parlo i l'entenc. Però l'idioma que més utilitzo, jo em definís com una persona valencianoparlant. Si miraren com actua, posem per cas la RAE,
Els membres de la RAE actuen d'aquesta manera. Si no tingueren limitació de temps, ara s'agafaríem una gramàtica seva que es diu esbozo d'una gramàtica de 1973 i que té 400 pàgines, per tant no té res d'esbozo. I comencem a analitzar-la i podríem preguntar-los als membres de l'Acadèmia del Castellà: vosaltres vos heu llegit aquesta gramàtica i heu comprovat que, en primer lloc, que la compreneu, en segon lloc, que esteu d'acord, i en tercer lloc, que les normes que apareixen, que vosaltres que les heu assimilades i les practiqueu. Si es donen aquestes 3 condicions, perfecte, però si no es donen aquestes 3 condicions, això és lícit. No s'ha plantejat, simplement. Ara, precisament, la setmana passada estem ultimant una campanya de pagos a través del mòbil i el primer que hem demanat a l'agència és que sigui valencià. I hem buscat un valencià també en un accent molt d'estes comarques, no un accent ni de Castelló, ni de l'Horta de València, ni de Sueca. Un valencià d'ací, que és el que ens és natural a nosaltres. Al final també tu estàs dirigint a un públic al que vols cridar l'atenció i que treballa en tu. I aquest públic, si és d'estes zones, parla valencià, majoritàriament. Independentment de que en algun cas també les farem en castellà, però la prioritat, com m'ha dit així en aquesta caixa, és el valencià. És una qüestió de competència lingüística. Jo vaig a posar un exemple. Si jo no tinguera un proficiency d'anglès, jo podria fer de manera operativa una classe en anglès? Veritat que no. Aleshores, si una persona diu l'Estatut d'Autonomia i reconeix també la Constitució espanyola que un ciutadà, pel fet de ser ciutadà, estar en una comunitat autònoma on hi ha 2 llengües oficials, com és la valenciana, i aquesta persona té dret a usar el valencià si el treballador públic que l'ha d'atendre no sap valencià, s'estan laminant els drets del ciutadà a parlar en valencià. Perquè si tu no m'entens, el meu dret queda en entredit. És una qüestió de competència professional. És una competència professional, igual que en els departaments internacionals de les empreses se contracta gent que parli anglès i alguna altra llengua estrangera que siga d'especial rellevància per a aquesta empresa. És així. Però ara jo... L'elitisme del noucentisme era negatiu. Allà ja sí, així ho era molt més, perquè el noucentisme tenia una desconsideració terrible del valencià. Això hi ha un article de Ramon Aramon de 1931 que és vergonyós. I així no puc demostrar-ho en aquesta conversa, però en les assignatures de la facultat jo demostro que el programa de Ramon Aramon de 1931, que a poquet ha anat acomplint-se del tot. I aquell programa què era? Que els escriptors valencians desconfiaren del valencià i que no tingueren en compte el valencià viu a l'hora d'escriure, que havien de tenir en compte només el model lingüístic català. I això explica com va ser l'evolució valenciana, com va ser el model lingüístic dels anys 70 i 80. Seguint un riu de pedres d'aigua dolça a la falda d'una muntanya gegant naix una alqueria blanca de terra dibuixada que enyora tindre mar. Cada bancal fa història d'una casa, cada casa troba coses que amagar. Al trinquet hi ha una partida, la gent del poble crida perquè volen guanyar. Pa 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 para pa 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 para pa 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 para pa pa pa. És que la consigna és claríssima de fer-ho en València. Has d'apostar per programes amb un tiró espectacular. Dins del pressupost, clar. Però es va fer algo bé a l'època de Canal 9. De fet, inclús els que no volíem imitar res de Canal 9 van entendre que rescatar la 4a redifusió de l'Alqueria Blanca, que és un dels símbols més importants, no de Canal 9, sinó de la producció valenciana. És que darrere està una productora valenciana amb actors valencians. Com és possible que una direcció general nova tire per terra una gran producció d'una productora valenciana amb actors valencians? Perquè venia de Canal 9, és que tot el que venia de Canal 9 no era negatiu. I de fet han tingut que recurrir
a l'Alqueria Blanca. Si tu fas una graella amb 2 o 3 sèries valencianes potents, ja tens 3-4 dies per la nit solventats de la setmana. I damunt pots fer redifusions el cap de setmana. Vull dir, n'hi ha fórmules per a rentabilitzar aquesta despesa, que no és una despesa incorrecta, perquè ajuda a la producció valenciana, que és un altre dels objectius del naixement i del sentit d'una radiotelevisió pública. I dones treball a actors valencians i crees una audiència pròpia, pròxima, que ha de connectar amb tot el món. Algo que va aconseguir l'Alqueria Blanca sent en valencià era que molta gent castellano parlant veia l'Alqueria Blanca, com podria ser ma mare. I com ma mare, milers de persones. Ixa és la gran virtut que tenia l'Alqueria Blanca, tindre audiència i connectar a moltíssima gent castellano parlant. És la quadratura del cercle. La pregunta és, quins són els drets que li reconeixem a la ciutadania? És a dir, considerem que un valenciano parlant té els mateixos drets que un castellano parlant? La meva resposta sí. Jo vull tindre els mateixos drets. Jo no vull tindre més drets, jo vull tenir els mateixos drets. I són uns drets de ciutadania. Si tinc els mateixos drets que un castellano parlant i vaig a una administració i tinc que fer un tràmit, o vaig a un metge, sobretot si te trobes malament i tal, a mi el que me va eixir de manera natural és parlar en valencià. Igual que quan he de redactar un escrit, jo quan redacto un escrit la primera idea que me ve al cap, o sigui, tal qual el concebisc, és escriure en valencià. També perquè jo he anat a l'escola i habitualment he escrit en valencià, igual en l'institut. De fet, jo solia fer els exàmens en valencià des de l'època de la EGB. La qüestió és que l'altra persona que m'atenga ha de tindre la mateixa competència lingüística per atendre'm en valencià que si la que tinguera per atendre'm en castellà, la mateixa. Perquè jo puc tindre els mateixos drets que una persona que parla castellà. Ho has explicat molt bé. I la situació que va de 1860 a 1939 canvia en la dictadura del general Franco. Per què canvia? Perquè en la dictadura del general Franco desapareixen les bases del valencianisme. Desapareixen els polítics valencianistes. I el valencianisme es redueix a 2 colles de poetes. Uns poetes més populars a l'entorn de Carles Salvador i uns poetes tirant elitistes a l'entorn de Xavier Casp. I en el grup de Xavier Casp estava Joan Fuster. En la seva elecció ha sigut doble. Primer perquè van plantejar que fora una persona com Maria, i a més d'Ontinyent, que millor, però després tenien que esperar que ella ho acceptara. I dirà, depenent de qui sigui l'entitat, jo la faig, no. I efectivament ella estava encantada també en treballar per aquesta Ontinyent, així que ha sigut per les 2 parts. Clar, què passa? Que quan Joan Fuster havia de fer una conferència o quan escrivia a la premsa valenciana no usava aquest model lingüístic. I això què significava? Que el model dels seus llibres no era apte per a comunicar-se amb els valencians. I lògicament has de fer programes en directe que connectem amb la gent. Si has de fer magazines, que jo no dic que no se tinguin que fer magazines, has de connectar amb quin públic? El públic que veu en cada moment la televisió. El públic de les 10 del matí a les 2 del matí és un públic. Gent que no treballa, mestresses de casa, jubilats. Has de fer una televisió cap a aquest públic. I aquests valencians no han de tindre dret a veure la teua televisió. Sí, has de fer algo digne però dirigit cap a aquest públic. I de vesprada, el mateix, bàsicament. Entonces, els informatius te donen la columna vertebral de migdia i de la nit, i per la nit has de fer un prime time competitiu, però no pots fer pel·lícules americanes. Les pel·lícules americanes, si vols veure una pel·lícula americana, vas a veure el Cine 5 Estrellas de Telecinco. No caure ni en l'artificiositat excessiva ni en descuidar el llenguatge. És relatiu, però tot això és una escala de grisos, no és blanc o negre. Molt breument, m'ha interessat molt perquè jo estic molt d'acord en que hi ha expressions valuoses en cada llengua que són difícils de traduir. I jo en concret jo
si comptàrem les vegades que es diu en Merlí ojalà... Sí, sí. És de veres, clar, els catalans ja saben perfectament, el 90% perquè s'han escolaritzat així i saben perfectament usar el català, ja saben que és tant de bo. Però si ells consideren que en una situació comunicativa ara el tant de bo no és creïble, no ho posen. I la llengua no es mor per això, ni es carrega, ni s'incendia Sant Joan d'Espí, ni res d'això, no passa res. I sa por a nosaltres ens queda encara un trosset per a perdre-la, però espero que l'anirem perdent per pura viabilitat i supervivència dels nostres mitjans, de la nostra ficció. Sent constituents, que habitualment no són 100 anècdotes, i tot això ho desconeixen. I damunt tendeixen a crear diferències artificials amb el castellà. Això fa més mal que un porc solt. En què hauria de consistir l'ensenyament del valencià? L'ensenyament del valencià hauria de consistir en mostrar les estructures que en la fonètica, que en el lèxic general, que en el lèxic gramatical, que en la flexió, les estructures que són pròpies del valencià i que són diferents del castellà. Si actuarem d'aquesta manera, què passa? Que tu dones confiança als alumnes en la seva forma de parlar i en la personalitat dels valencians com a poble. Efectivament. Per això jo espero que això de remetre Merlí, o és possible que unes altres sèries catalanes, ajuden com a mínim a perdre aquesta por, a veure que sí, si els catalans ho fan, nosaltres també podem, no passa res. Home, a veure, els pobles per això, jo confio molt en les persones i en els pobles, i davant de les situacions de dominació, les persones sempre tenen molts mitjans per a reeixir. I per tant, des d'aquest punt de vista, jo confio en el futur, però és obvi que si ensenyem el valencià malament, no incidirem en els alumnes com hauríem d'incidir. Jo donaria un consell relatiu i adaptable i subjectiu, que és intentar no ser massa artificiós, intentar que no corregim, no hem de centrar els esforços en intentar corregir coses que no necessiten correcció, o intentar substituir paraules que són valencianes per unes altres. Si ja són valencianes no cal això. Podria directament dir, és el meu canal i parle conforme em dóna la gana i tractes temes que m'ixen de la figa, que també, que hòstia, que és la veritat, però volia fer així una explicació breu i ràpida dins de lo possible per a deixar algunes coses clares ja d'una volta per totes. Parlo valencià perquè m'ix de la figa. Jo m'he criat en valencià des de sempre. Ma mare, ma abuela, els meus tios, a casa m'ha criat en valencià. Això que veieu així és una persona real. Jo així a YouTube no vinc a fer un personatge. Bo que el canal es diu Mistacles, però com si es diguera la figa ta tia te pela el llom. Jo així sóc igual que fora de la càmera. Jo no vinc així a fer ningú paper o a fingir una cosa que no sóc, perquè jo sóc aixina fora de la càmera, jo sóc aixina en el meu dia a dia. I no tinc que demostrar-ho perquè la gent que em tracta dia a dia sap com sóc. Però sobre la gent que potser puga arribar a pensar que faig el canal en valencià com per a aconseguir alguna cosa en aquesta vida, no. O sigui, no tinc ninguna intenció més allà d'entretindre, passar-me-ho bé perquè m'agrada fer vídeos i continuaré fent-los fins que deixi d'agradar-me i ja està. És que a ningú canal que faig contingut en castellà o en qualsevol altra llengua se li qüestionaria per què ho fa en la seva llengua. Repetisc, en la seva llengua materna, la llengua en la que s'ha criat, la llengua en la que li ix dels sants collons comunicar. Psicològicament, que per a mi és el factor més important. La gent ha de confiar en la seva forma de ser, en la seva forma de parlar. Sobre aquesta confiança ho pot millorar. Si no té aquesta confiança, què pot fer? Autodiar-se. I si s'autodia, que se n'hi al castellà i no li crea problemes.